Pau i Colau, passin per caixa 3, sisplau. PD Podcast. Bon dia a tothom i benvinguts a PD què, Pau? Bueno, podria ser PD Piràmide, PD Priva o PD Pirineus, però sobretot... PD Podcast. I avui veieu que no estem a un espai normal. Sí. Avui hem fet una mica de PD Podcast un tour, ens hem mogut una mica a la Boat. A una discoteca que jo aprecio molt, Pau. Sí, bueno, jo també. Fa 4 anys que vam començar a sortir aquí i encara estem. I avui comptem amb l'Aleix Ricard, si no ho he dit malament. Ho he pronunciat perfecte. Senyor Aleix Ricard, aquí jugador de bàsquet, aquí has fet de tot, però bueno, jo crec que... Fem el que podem. Sí, millor que tu, jo crec que no es pot presentar ningú, o sigui que... Presenta't. Justo. Bueno, aquí a la Boat fa un anyet que hi soc, vaig entrar al febrer de l'any passat i bueno, vaig estudiar en el seu moment, però bueno, em va enganxar el jefe d'aquí, bueno, ens coneixem del món del bàsquet i entre unes coses i les altres, pues aquí estem des de fa un anyet, de farra en farra. Joder. Joder, com tots. Pensava que portaves més temps, també, tio. No, un anyet, sí. I ja estàs aquí al top, ja. Bueno, jo vaig entrar sabiendas que ja entraré d'encarregat. Sí, vull dir, no vaig fer de camarer encarregat, no? I què tal ja de primeres, entrar així... Bueno, com jo havia estudiat de comptabilitat i tal, pues la idea era que portés els números i tal, i li vaig dir que això seria fàcil, el problema era gestionar la nit, a veure si me'n sortiria, però bueno... La gestiones bé? Sí. Bueno, vull pensar que sí. Ja, jo crec que sí, tio, home. Si no, perquè, clar, tema de, jo què sé, treballes, de dia també treballes? Bueno, sóc entrenador de bàsquet. Clar, bueno, sí, al bàsquet ja sabem que portes molt temps ja ficat. Sí, llavors entreno 3 o 4 equips, els caps de setmana són bastant caòtics. Hòstia. Dies que dorms 2 horetes... 3. Ja. Sí, imagino. És treballant de nit. Vas començar aquí per això, has dit perquè coneixes el... Sí, coneixo el jefe. Però no havies tingut mai cap interès, o no t'havia passat mai pel cap estar a una No, discoteca? jo com vosaltres era client, jo venia aquí de farra, sí. I no se m'havia passat mai pel cap, però res. Sí que tenia algun amic que hi havia treballat, però no... De fet, quan m'ho va comentar em vaig quedar una mica, ui, estàs segur? Jo. Sí. Home, és que això de camarer... A veure, jo també, jo dic que faig de camarer de festes majors, també. I a veure, jo m'ho passo bé, però clar, perquè són dies comptats. Exacte. Però clar, estar aquí cada dia, cada setmana, m'encant. El dijous molt bé, el divendres ja restes una mica de cansanci i el dissabte és muerte total. Bueno, i quan ja dir-t'hi martes, com aquesta setmana. Exacte, ja són 4. Però bueno, treballes de cara al públic. Vens festa, Sí. Per tant, toca fer la teva millor cara, ser simpàtic i bueno. I com és posar bona cara un dissabte després de 3 dies seguits de festa? Exacte. Dormint Però 3 bueno. hores cada dia. No, a veure, és una putada, ho sabem. Jo també, bueno, ja m'has vist 2 dies aquesta setmana i també a les pràctiques entre les 9 i, bueno, jo ja dormo poc i ho noto, però és que ja si això hagués d'anar a treballar també i tal, com vas tu... Mira, jo 2 dies ho aguanto, però més ja... A veure, el bo és que el dilluns fins al tard no he de fotre res, llavors és... Bueno, tens el dia de Dilluns descans. és el meu diumenge particular. Clar. Llavors... Bueno, Una cosa que passa molt com a camarer el dilluns, Sí. sol ser-ho. Gestionar aquests horaris tan diferents, no... O sigui, tu gestiones la teva vida personal, la teva vida, com es diu, professional, laboral, ho portes bé, ho gestiones bé o vas... A veure, tinc la sort que molts dels meus amics són boiteros, llavors, hòstia, sí que no és el mateix venir de festa amb ells, però bueno, estan per aquí, tinc els meus moments de fer un cubatilla i de xerrar amb ells, per què enganyar-nos. Vull dir, a veure, costa perquè, hòstia, el divendres aquí no li agrada anar a sopar. Ja, O amb la parella me n'aniria el dissabte o el divendres a sopar o al cine o el que sigui i estic capadet. Exacte. A currar. Bueno, Però bueno, adaptes horaris. O sigui, ara en comptes d'anar a sopar, doncs me'n vaig a dinar. Bueno, també. Si no estàs dormint. En comptes d'anar a fer la birra, doncs vas a fer el cafè. Després de dinar, jo què sé. Exacte, si no dorms. És que no t'has dormit. Clar. I tu que abans has dit que venies aquí de client, com has vist que ha canviat aquests? Perquè ara aquest any fa 18 anys, la Boat, el que és la Boat, com has viscut, a més, passar de fora de la barra a dintre de la barra,
una mica aquest canvi. Bueno. Si l'has notat, potser la boat fa 18 anys que és igual i tires. No, exacte, no, la boat està igual des de que es va construir, no sé en quin any van obrir, no sé si al 70 i pico, com a tria, no Melody, que es devia dir. Està idèntica, tu mires fotos i està idèntica. És també la gràcia i l'essència de la boat, que es manté tal com està. Sí. Però són dos vessants molt diferents, el del client i el treballar aquí. Hòstia, el client vens quan t'apeteix, aquí vens obligat i perquè toque. Vull dir, no... és comparable, tot i que treballant s'ha de dir que no és una feina... Hòstia, a mi em cansava molt més fer les meves 8 horetes a l'oficina davant de l'ordenador que fer les meves horetes aquí. Jo no... És més distant, o sigui... Ja, això sí. És distret. Quan no tens un amic, hi ha algú que va borratxíssim i està a punt de caure per les escales, a veure què li passa amb aquell. Això ja... Sí. O a la porta, jaleo a fora, vull dir, sempre hi ha alguna coseta o altra que s'ha de supervisar i sempre estàs entretingut. Sí. Clar, és que, a veure, no pare. A veure, la cosa és que no pares, de nit no pares mai. Ja, per lo bo o per lo dolent. Però, claro... Pensa que quan no hi ha feina i no hi ha res, les hores passen molt més lentes. Ja. Això és com la classe que no t'agrada anar i... Sempre, bueno, no sé, dona la sensació de que, jo què sé, si obriu a les 12 fins les 2 o les 3, jo crec que aquelles 2-3 hores s'hi deuen de passar... Exacte, mira, jo perquè vinc aquí la primera horeta pues, estic amb l'ordenador i tal, però pels camarers és una mica fumut. Per això ara volem intentar fer cosetes a primera hora, rotllo nits temàtiques. El divendres, aquest divendres puntual, pues, les 2 primeres hores a Rigui a full. A veure si podem enganxar el col·lectiu de Rigui. La setmana que ve, pues, les 2 primeres horetes rock català. Jo què sé, ochentero. I a veure si... Ara que comentes aquests estius de música, la boat destaca perquè no és música tan comercial. La nit alternativa. Exacte, la nit alternativa. Sí, tu parles amb els DJs i l'únic que tenen prohibit és ficar reggaeton... I això tu com a gerent és un model de negoci viable, vull dir, dius, hòstia... Bueno, és que si no seríem una discoteca com totes les altres. Vull dir, el nostre fet diferencial és que venem música que no sona als altres garitos. Clar, vull dir, no vull dir noms, però tu te'n vas al garito X i després Pots te'n dir vas al noms? garito Z i te sonaran les mateixes cançons. Sí. Clar, i tu, en plan, com a l'Eix, tu passes bé aquí Boat o preferiries algo rotllo més comercial? Jo s'ha de dir que escolto de tot. Jo escolto de tot i si hi ha algun gènere que me costa escoltar és el reggaeton, per tal, a mi me ve que ni pintat. Me ve que ni pintat. No ets ferrador, vamos. No massa, no. A veure, vaig tenir la meva època. crec que tots. Vull dir, quan tots comencem a sortir, el que enganxem, 16, 17, 18, 19... Aquest tipus de discoteca. I de tant en tant una mica de reggaeton, bueno, escoltes, a mi jo soc client fixe de la boat, però també de tant en tant no, i dic que no, un bon reggaeton. Home, i aquí quan sona també la Batguial, també dius, ui, Sí, però- hòstia. Eso, o li ha passat alguna cosa al DJ, no? Bueno, és que està molt sol·licitada. Home. Les noies, el DJ, batia. Ja. I després estem nosaltres que demanem cançons com el Nano, que són rares. Però bé, també és una mica això que deies, és l'encant d'aquí, és Sí, és que pot sonar de qualsevol cosa. Pot sonar qualsevol cosa. És lo... per entrar una mica més en tema de discoteca i els mites de les discoteques. T'has trobat coses una mica túrbies, has hagut de dir, ei nois, tio, no feu aquestes coses, o... Sí. Una parella fent l'amor perfectament, se'ns va colar al magatzem de darrere. Hòstia. Sí, tu anaves a recarregar les caixes de cervesa i dius, tio, chavales, la festa que continua a otro sitio, por aquí no, sisplau. Clar, és que, a veure, al vàter dius, bueno, Sí. hauràs vist de tot. Jo crec que hauràs vist de tot. Ja. Però al magatzem... Al magatzem, sí, se'ns van colar. Aquí a baix, on tenim les cortines. Sí. Pues sí, darrere les cortines, ahí estan. Hòstia. Bueno, això m'ho passa bé, suposo, jo què sé. Sí. No, però això sí, hi ha molts mitos, rotllo, sempre això de que, a veure, jo també, quan he fet de camarer, sempre m'han dit rotllo, i vosaltres que se no bebeu o no us foteu, no sé què, i jo mai he vist res. Aquí està permès beure quan treballes, evidentment no pots fotre-te com una Claro, cuba, claro. però, hòstia, covatilla o dos no passa res, o xupitos que a vegades ens fem els sí. clients, però és treballar. Beure i... Exacte, i Ja, prou, ja. i prou, sí. I has trobat, o per exemple, ha tingut algun problema per tema d'altres drogues que no siguin el tabac o l'alcohol? Bueno, Tot i que tabac, evidentment, no se pot fumar aquí dintre. Exacte, vull dir, el tabac i els porros ràpidament es localitzes perquè com és una Sí, discoteca i per petiteta fum, i tal, sí, ràpid pilles el rastre. Quan parlem de ratlles ja és més complicat, però bueno,
aquí dalt de tant en tant se'ns n'amaga algun que altre, pues no res, que és el segurat que se'n vagi. Si no... Jo he tingut problemes, els segurates han tingut problemes. Bueno, la gent... És que algú que s'hagi ficat lloguer, no... Per això no, perquè al final la gent ja sap que això no ho ha de fer. Vull dir, allí com saps que no ho has de fer, pues mira, m'han enganxat tu, cabizbajo i pa fuera. Bueno, això jo que sé, que fijo que ho ha intentat almenys algú d'entrar a la barra. Sí, bueno, colar-se la barra, fer veure que ets camarer per fer la gràcia dels meus companys, això 1000 vegades, però bueno, ja és la nit, vull dir, has d'estar preparat per qualsevol cosa, perquè tothom ve moradíssim i a partir d'aquí, pues vamos a jugar. I els segurates han tingut molts problemes, han tingut algun problema que se pugui contar, perquè tampoc. Jo crec que més que els segurates potser han tingut més els cambrers a dintre. Bé, però que potser hagi entrat algun segurata i hagi hagut d'agafar algú i poder-lo fora. Sí, Que es pugui muntar. A veure, sempre hi ha els típics clients que, pues jo què sé, com cachondo perdut, que ha tocat un cul que no havia de tocar, pues l'hem enganxat, pues el segurat evidentment ha anat per allí, ha tocat culs a casa teva, exacte. I bueno, pues jo què sé, evidentment com a totes les... Mira, tenim la sort que aquí problemes no masses, però bueno, alguna baralla hi ha hagut, alguna baralla a fora, no a dintre, a fora, però clar, els segurates han d'intervenir perquè no se matin. Clar, perquè això també en plan, jo no ho sé, No, però truques al 112, se presenten aquí i ja està. clar, això perquè dic, quan són fora del garito, clar, en teoria els segurates han de fer alguna cosa, no? O el local en si no té per els segurates. Clar, a nosaltres el que ens preocupa són els veïns. Clar. Que us tingut molts problemes amb els veïns. Bueno, de fet no podem, o sigui, no es pot treure l'alcohol al carrer pels veïns. Clar, Vull dir, bueno, hi ha molts puestos que tu pots agafar un vas de plàstic i tenir Sí, la sí, cubata clar, fora. clar. Però si féssim això, la gent estaria fora fumant, bevent, xerrant, i a l'hivern podria fot fred i ràpid tornes cap a dintre. Però ara que fa bon temps, hòstia, anem a fer un piri fora i potser n'en fumo 2. I mentre estem fent el fum, ve un col·lega, i ara un altre col·lega, i ens estem animant, jiji, jaja, i el to de veu va pujant. Pues algun veí de tant en tant, la gent d'aigua cap a baix. Hòstia, sí. I si és aigua, perquè I si és hi aigua. ha algun cop m'han tirat ous. Ous i lejía i Lejía no, però ous, no me'n recordo quin pub va ser, estàvem fora, va caure un ou al costat i però això què és? perquè també tiren sense mirar, jo crec. Però és que també em fa ràbia perquè, a veure... Aquí sense mirar, joder. No, sí, però, a veure, la gent, tio, o sigui, tots han set joves, jo crec, ells han set els primers, que entenc pues, que la penya de treballar, jo pues, que ho facin un dijous, m'hi dic, vale, però... La merda és que estem al centre de Lleida. Sí. També. És una virtut perquè... És una virtut perquè pots venir caminant i no has d'agafar taxi ni has d'agafar el cotxe tot borratxo, però... Hòstia, els veïns, però... Per acabar, tens alguna anècdota graciosa que diguis això aquest dia em va passar, vaig acabar la nit i no sabia què havia passat? Que dic, surrealista? Home, jo crec que és sobre Sí que en té alguna. riu. Això és que he pensat una. Sí que hi és. Bueno, com sabeu, aquí es treballa més de setembre a juny. Bueno, posa que l'estiu aquí la feina baixa. Al final la gent el que vol a l'estiu és aire lliure, és festes majors i costa ampliar aquí. Clar, quan tens poca feina tendeixes a veure més. Ja veig per on va. Pues el catacrac a les 6, quan ja va deixar de sonar la música, com si estigués de festa. Va agafar gent, va anar. Tot obert. Oi. Claro, els camarers, hòstia, l'Aleix on està, tio, no sé què. Aleix? Pues vam quedar pobres dos camarers aquí, esperant que vingués el jefe de bon dematí amb la de la neteja fins les 9 del matí. Van estar ahí 3 hores esperant, bueno, que no sabíem on està l'Aleix. I jo vaig arribar a casa, però no sabia on era, tio, em vaig aixecar, i tal com em vaig aixecar, dic, merda. Sense mòbil, o sigui, l'únic que tenia eren les claus de la boat. Vaig arribar aquí, evidentment estava tota la barra tirat per allí, però sí, me cago una de fet vam pensar que ja no tornava. Bueno. Però mira, encara rai que tenim una bona plantilla de camarers que van salvar el cul. Ara que he fet una tertúlia per introduir una mica en matèria, he perdut l'escaleta perfecte, no, ja Joder, està. macho. Perdó, és que no sé funciona amb un mòbil. Sí, m'arruïneu total. Totalment, sí. Fem una secció de... comentar una mica d'actualitat, les notícies. Per començar, suposo que ho sabeu perquè va ser notícia bomba durant la Setmana Santa, que l'Anna Obregón va tenir una filla, neta, cosina, no sé què és. Bueno, pues resulta que anirà a un programa de televisió per
explicar el que ha passat. Me fa gràcia perquè anirà a Hormiguero i ja vam parlar de Hormiguero al primer programa i no és un programa que sigui molt pro feminisme, ho direm així. Sí. Però vaja, que explicarà que el que va fer és utilitzar l'esperma congelat del seu fill, que està mort, per intentar inseminar la seva... Bueno, intentar, joder, sona molt malament, però li va dir a la seva exparella del seu fill per tenir un fill seu, li va dir que no, i se'n van als Estats Units per poder tenir una filla neta. És que no sé, és que dir-li filla me sona molt malament perquè no ho és, però és que tampoc és... No Tampoc sé. és neta, és És una cosa una mica estranya. Hòstia, però al final és del seu fill. Sí, clar, sí, això sí. Sí, sí. Clar, és que això no Van buscar un vientre d'alquiler als Estats Units que Sí. ja va. Joder. I bueno, ja te pots imaginar el que és anirà a Hormiguero, que és el que me fa més gràcia. I bueno, jo per mirar perquè, clar, que és il·legal aquí a Espanya ha quedat bastant clar després d'això. Resulta que és il·legal des del 2006, que bueno, que se va regular i ja està, no se permet aquesta maternitat subrogada. En canvi, als Estats Units és legal i sabeu que durant els últims anys ha estat com destino turístic, com Turquia amb els calvos, Estats Units amb la gestació subrogada. I sabeu que el que més gestacions subrogades hi ha és Califòrnia, perquè als Estats Units, com cada estat té la seva moguda, tothom va als Estats Units. És que a Califòrnia també, que sí, també van ser pioners amb el de la marihuana Sí. i també... Bueno, primer de tot, què n'opineu del cas de Gana Obregón? Home, una mica de manicomi. Sí. Manicomi. Bueno, és aquesta gent que té tants diners que se t'han anat la perola. Al cap dels anys se t'han anat la perola. Sí, no sé. però vale. Però és que, bueno... Sí, és però que... què li diries a aquesta senyora? Ella ho pot fer. No sé, a mi no se'm passaria mai pel cap. No, a mi tampoc, però Mira, no sé. A la gent normal amb 2 dits de fren no se li passen aquestes coses pel cap. No, però- i jo considero que si tens aquesta falta, aquest vacío que diu ella que té, perquè no va poder tenir nets, pues és un psicòleg, tio, adopta algú, no ho sé, però és el cúmul de tot. Perquè al final, que sigui mare amb 70 anys quasi, o... Bueno, ja me És sembla... que, o sigui, el problema està aquí. Aquest nen o aquesta nena... Sí, quina vida tindrà? Quan- A nivell de mare. D'aquí És 10 una anys, nena. d'aquí 10 anys l'Anna Obregón, vull dir, Sí, sí. algú l'haurà de cuidar amb ella, vull dir, ella no es podrà cuidar, fer càrrec de la nena. I no volem desitjar la mort a ningú, però No, és que no, evidentment, amb no, 80 joder, anys... no. Que arribi als 150, no, Obregón, Sí. que és un mite d'Espanya. Però, Però és veritat que amb 80 anys ja la mortalitat puja. Sí. bueno, qui la cuidarà? La nena encara no tindrà edat per cuidar-la. No, perquè la nena tindrà 10 anys. Que sí, que és el que deien, que s'ha fet molt, s'ha dit molt d'això de... És que amb aquesta edat, justament el cas de Gana Obregón, sí, podrà pagar qui fos perquè t'hi cuidi i ja està, perquè t'hi podrà pagar perquè té diners. Però és una persona que no pot tenir aquests diners, què fas? Amb 70 anys i una filla recent nascuda. Home, jo crec que una persona normal no tindria clar, una sí, filla amb és 70 veritat. anys. Però bueno. És veritat. Però és que jo crec que és això, tenen ja tanta pasta aquesta gent. Igual que lo del cas allò de la cadena, no sé qui era, el Epstein, crec que era als Estats El Units. Jeffrey Epstein. Sí, que va fer rotllo... que venien nens, es veu per internet, rotllo, fiqueu un armari per 10.000 euros, fiquem, saps? I no era un armari. O era un armari relleno, amb sorpresa. Saps? Uau. I hi havia pues, un crió dintre, un esclau dintre, i hi havia això de mercat tràfic de persones. Sí, tràfic Sí. de persones. I es veu que a les llistes pues, hi havia un munt de famosos. Estava també aquí Aznar, estava en aquella llista. No m'estranya gens. Sí, sí. Bueno, això, un munt de gent amb pasta. Sí. Sí. Clar, aquesta gent és això, quan estàs allà dalt, qui li diu que No, pot fer? no ho sé, jo no estic allà. Estic Clar, al per això costat. ho dic. Però no sé, jo crec que... Saber. M'agradaria pensar que la llei és la mateixa per tothom, Sí, però segurament sí, jo crec que no és així. No, i ella en realitat no ha fet res il·legal, perquè no és il·legal el que ha fet. No, simplement estan parlant que se l'embala És que està fatal de la cap. Sí, jo crec que això. Bueno, i la setmana que ve ja ho comentarem, el tema d'haver caít a Hormiguero, perquè Bueno, és, claro. que se junten dos, que entre Pablo Motos i Sí. aquesta dona a saber què diran. És que... El machista, minimachista. El machista. Bueno, una altra cosa que he portat, que no és tant una notícia per se, que comença, però sí, és que ha sortit la pel·li de Super Mario Bros. Sí. No sé si ho heu vist anunciat algun lloc. I ha estat l'adaptació, o sigui, la pel·lícula d'animació que més ha recaudat en la història. Ha estat una passada, quasi 400 milions de dòlars, no sé com és el nom tècnic,
Però bueno, s'han vist últimament, en els últims anys, que han crescut molt el cine d'animació. Ha sortit Sonic, ha sortit Pokémon, ha sortit Spider-Man, Pinocho va guanyar aquest any, la de Guillermo del Toro va guanyar un Oscar, Shrek n'han fet 1000, ha sortit la segona de Gato con Botas. M'agradaria saber vosaltres què n'opineu de... si consumiu cine d'animació, si vos agrada, si no... A ver, yo consumeixo de tot, la verdad. No. Ai! Espectacular la frase aquesta. Bueno, ja m'ha pillat, ja no em Al despatx una discoteca, jo consumeixo de tot. Sí, joder. sí. Ara els bates s'hauran d'acompanyar-te, ja no em deixeu anar sol. No, però... Tindràs el teu aportació. Sí. Bueno, ja sé com algo. No, però a nivell audiovisual consumeixo de tot, Sí. saps? I sí, ara també, tant més 3 com més 18, consumeixo de tot, també, saps? És el que hi ha, però sí. Jo, la pel·li del Mario, a veure, al cine potser no aniré, però... És que a mi, com és que et digui, no sé, és pel·li que trobo de caseta en manteta, saps? És dir, que me la gozo, però jo. I Al tu, Eix? cine no sé. Jo soc poc cinèfilo, Sí? les coses com són, sí. I té un poc temps d'oci que has demostrat que tens, en què el gastes. No el gasto en anar al cine, no el gasto en anar al cine. Però si anés al cine no seria per veure Mario Bros, segurament. No, quin tipus de pel·lis mires? M'agraden molt les de l'edat medieval, les que van de guerra, d'acció... Ha de ser... Vull dir, Que no mantingui- pot ser un melodrama lento... Que sigui- que ha mantingui d'haver- despert, no? Exacte, ha d'haver xitxa, Que no duri més de 2 horetes, que si no, tio, aquí... Si te foten un Vengadores que dure 3 hores, no? I te Clar, mors. jo què sé, jo vaig flipar amb El Senyor de los Anillos, o el Harry Potter... Sí, el senyor de les amigues, és Juego de Tronos te l'has mirat? No, veus? No. I tothom me va per allí, amb lo que t'agrada de tu i tal, no sé què. No, però dic, jo a veure, estic a medias també. És lenta. És que de sèries però- no soc, tio. Una pel·li te la veus i punto. La Sí, sèrie, tio, t'enganxa i me cago en la puta, és el que dèiem. Poc sí que tinc, no me'l vull tirar a casa mirant sèries. Ja. Sí. Clar, però no te passa... A mi me passa a vegades que una peli, com a que la història se me queda curta, no? I com a, i què passa després, no? I què vols saber més? No te passa? Quedes una mica amb les ganes, no? Sí. Per això t'has de mirar les versions extendides del Senyor de los Anillos. Jo les he vistes totes. He vist les 3 pel·lícules versió extendida. Les normals que duren ja 2 hores i mitja... Crec que l'última dura 4 hores. Deixa't anar, pare. deixa't anar. Ho enganxes després amb el Hobbit. Jo va ser... Sí, la siesta de la teva vida, sí. Jo va ser que no... Crec que era primer, crec que era el meu pis de primer, i un cap de setmana que no havies de fer res, i dic, crec que és un bon moment per no fer res en tot el cap de setmana. No vaig poder acabar més perquè arriba un punt que acabes del Frodo, de Aragorn i tota aquesta puta gent que... Però jo la recomano, si algun dia teniu temps. Les extendides. A veure, les extendides per friquis ja, però les normals, A les veure, normals són molt bones. Les normals sí, però... I això, prefereixo... O sigui, m'agobio massa. O sigui, tant rato mirant la tele m'agobio massa. No puc... I això de que hi ha penya que fa, jo que sé, maratón de Harry Potter... Complicat, també. És que, que claro. jo per fer aquestes coses més una per dia. No, una per dia. Ah, vale. O una cada 2 dies. Clar, ara mateix no puc perquè és que no t'intent de fer res. Ara no, però jo que sé, a l'estiu, que hi ha penya que literalment diuen, m'han dit, jo que sé, Pau, farem marató això de Harry Potter o farem marató del Senyor de la Sèrie. Dic, mira, no m'estic 12 hores mirant una pantalla. No, és que no puc. Vull anar a veure una mica de llum del sol avui. Sí. O jo que sé, entre pel·li i tio, fem una pauseta, anem un moment a fer una birra, jo que sé, qualsevol cosa, no? Distreure's una mica. Sí. També he fet una mica de season recap de Setmana Santa, que hi ha hagut un parell de notícies molt bones. I les quantes. No, seran curtetes perquè si no ens tenem 20 minuts aquí parlant de notícies. Però jo he volgut destacar que és que bastantes són a Andalusia. A veure, és que Ja, Setmana Santa... és veritat, però és que me fa una gràcia. mica, la verdad. Bueno, a principis de Setmana Santa es va cremar una verge mentre a 200 metres d'haver sortit de l'església. No sé què, crec que va ser un mal passo, suposo, perquè no sé què va passar. No ho sabré dir, com es diu una vela en català? Una espalda. Una espelma, perdó. Acabo de matar la meva profe de català de segon de batxillerat. Una espelma va caure, va encendre una tela i es va cremar tota la verge. Però pot ser una verge de metro, doncs va quedar 45 centímetres bé, la resta tot cremat. Després, a Jaén fan... és que... Perdó. A Jaén fan processions una mica diferents. Toquen sí. Pobre Diable la banda mentre fan una processó. Fan carreres amb els... És veritat, No, que es porten a sobre, és que no sé com es diu. però són més petits. Bueno, clar, no es porten uns enormes, però la porten a sobre i fan carreres.
Però bueno, és que... Ara, el contacte no està permès, no? Aquestes carreres. Home, no, hòstia, seria una guiada. És bastant inverosímil. No, els vídeos són espectaculars. Això, si ens en recordem, pensava que he tornat a deixar de gravar. Puc parar de dir-te? Si ens en recordem ho penjarem a l'Instagram, alguns dels vídeos perquè són espectaculars. No. Seguim-nos, pdpodcast_oficial. Sí. Increïble. Un altre, aquesta no va ser perquè la vaig veure en directe i m'ha fet moltíssima gràcia, sobretot que és la Legión. La Legión, La legió de l'exèrcit. Sí, que passa a la cabreta. la cabra i tota la pesca. Pues, bueno, també és una de les persones que més seguides i aquest any li van ficar al micro a un tio que no sabia afinar i cantaven El novio de la muerte, que és l'himne, no sé si és l'himne o és la cançó que tenen de la Legión. Jo no la sé. És terrible, és terrible. Seré inculto, però no la sé. No, és terrible. Jo sé que es diu això, però no me'n recordo més. Pues li van donar el micro a un que no sabia afinar, tota la processa desafinada. Tothom se'n reia, evidentment, perquè era distòpic. Què és això? Que hi ha una processó, jo potser perquè no soc creient, però entenc també que té el seu valor històric. No ho trobo. Home, exacte. Hi ha gent que es pot sentir... ofesa, exacte. Clar, jo no ho dic, però hi ha penya, tio, que se desviuen, saps? I tant. Sí, Igual bueno, que els màrtirs. Els que són màrtirs. Bueno, o gent que ho va veure, també, que els veus allà resant i, pues, bueno, i que ho viuen, tio. I això, jo com a espectacle ho respecto, bueno, i com a religió també ho respecto, no? Però... No, respectem. No. Però clar, jo perquè ho dic des de fora. Però clar, jo què sé, jo això, tio... O jo què sé, ve un grup de bandes, saps? Això que fan de versions i me canten la meva cançó preferida com una merda i a mi també me sentaria com el cul, saps? I diria que vaig tenir la merda. Però aquí tots els concerts de la Boat tots són bons, Sí. No entenc mai cap problema amb això. Bueno, i almenys els que he vingut m'ho he passat de puta mare. Jo crec que s'ho he vingut a un concert en si. És que tampoc tinc molt temps a venir. Que va ser quan Sexani, a veure quan venen. Sí. Sexani va inaugurar el disco anterior, Retrats. Crec que ha estat l'únic que he vingut. No, i el segon... Bueno, jo vaig anar també el de l'any en paracaïdes. Amb el que després Casquis. Que després... Sí. Bueno, aquell ja no feien concert, presentaven el... Sí. Que és el que queda la xica. Sí. Que també el van gravar aquí. Exacte. Bon videoclip, també, per cert. Que no vam poder venir, nosaltres havíem de venir a gravar-lo i no vam poder venir perquè tenim un puto examen. Tu vas sortir al vídeo com a extra, Aleix? Sí, de camarer. Ara no me'n recordo. De camarer. De camarer sortia. Sí, ficant un parell de xupitos per allí. Sí, que potser li ficava el Joey al... Sí. Justament, el Joel i l'Ot. El Jovi que va venir a l'anterior podcast. Sí, el van portar per explicar l'Erasmus, que va anar a Erasmus i tal, també, sí. I bueno, ara parlar d'una mica de Setmana Santa, ja per acabar, el repàs setmanal, a la Federació Balear de Balcònic, que no sé el que és, hi ha una conta de Twitter que des de fa uns anys, no sé des de quan comptabilitzin, perquè no me'n recordo, crec que és 2020 o 2019, no, d'abans deu fer ja. Comptabilitza els casos de balcònic o casos de morts de turistes que hi ha hagut a Balears. Sorprèn, va. Bueno, aquest any el primer va ser als Estats Units, que Sí, com vam ja comentar ho la setmana passada va ser com vam comentar, sí, a l'últim podcast. No va fer balcònic, se va tirar contra unes roques que van a tirar-se. Claro, bueno, lo típic és dels... Ara no em sortirà dels barrancos, tio, saps? Que salten a la platja. Sí. Pues això es va fotre contra les pedres. No va calcular bé la distància, no va calcular. Mort, i van ser uns 4 pisos. I, per lo que portem d'any, és el segon que més pisos s'ha tirat. Ah? L'últim és Àustria, un home es va tirar d'un tercer pis. Va quedar, no es va morir de primeres, i després hi va haver actualitzat el seu marcador i es va morir. Quina puta... que No. cabron! Penjaré una foto perquè veieu que hi ha morts i ferits. I estava ferits i després van passar a mort. Hòstia. I aquest any el rècord són 5 pisos i ho porta Itàlia. Bueno, però aquest any... Aquest any, estem en abril. estem en abril. Deixa't anar. També hi ha una clàssica històrica que m'agradaria repassar una mica, perquè sol vull comentar 2 coses. Evidentment, bueno, us deixaré triar, però quin país creieu que és el que més morts? Anglaterra, no? Anglaterra o Alemanya? Regne Unit, Sí, no primer, sé. Alemanya segon. Mira, Però és que Regne Unit porta 337 pisos caiguts. Alemanya, que és el segon, porta 112. Hi ha més de 200. no. És que els anglesos estan pillats, tio. Calle el tercer, evidentment és Espanya, però és que porta 38. És que la diferència és abismal. Després també datos que m'agradaria recalcar. Rússia, que és el que més pisos salta, 4,3 de mitja. que aquesta estadística és rotllo NBA. Sí, clar.
Amb un 67% de mortalitat. De... Els russos ja tenen les de Palma. Pues em sembla un tant per cent bastant baix. Pues és el que més. Per tirar-te 4,3 pisos de baix i només se mata el 60%. És veritat. Sí, és veritat. Jo seria un dels primos que segur que la palmaria, tio. Jo no ho he pensat. Espanya, per exemple, Espanya sol és un 11%. De mortalitat? Sí. Ah, però quina és l'alçada també? 2,1. Ah, Clar, 2,1. Sí, 2 pisos sobrevius. Sí. Te trenques una pota o... Exacte. I I després al cap, com a hi ha un... I el pis més alt... A veure, com és això? El pis més alt del que s'ha sobreviscut és un 8è pis, un tio d'Anglaterra, es va tirar 8 pisos i va sobreviure. Però quants... Això, doncs, 8 pisos és una nedada. És una animalada de metres, això, No sé com. Fiquem que un pis, fiquem que són 3 metres... Massa bé no devia cagar. No. No, home, jo suposo que no. I després, el que més pisos, i s'ha mort, 12. És que 12 pisos. sobrevius. I crec que eren les úniques estadístiques que val la pena recalcar. Bueno, perdó, no, mentira, la última, ja acabo. És que hi ha un tant per cent que no se sap de quin país eren i estan, no sabe, no contesta, amb un total de 135 pisos. Bueno, Que no està mal. no està mal. I se moren bastant poc, perquè sóc hi ha un 19% de mortalitat per 135 pisos de total. I, bueno, des que porten molts de pisos, el que més val la pena és recalcar és Polònia, que porta 7 pisos caiguts, que no hi ha molts, però no se n'ha mort ningú. Bueno, mira. Els polacos, tio... Pocs aguanten. Són duros. També és veritat que no se tiren de moda, però bueno, els russos aguanten més. Ja. Clar, perquè tu com a mallorquí has fet balcòning. Home, clar! I més d'un cop. A casa meva no, perquè no me dona, però sí, home. Però clar, hi ha tècniques, vull dir, tu baixes a baix, mires quant de metres hi ha i mires quant de metres hi ha d'alt. Hòstia, a veure, jo crec que això els guiris també ho fan. No ho fan. Bueno, clar, és que no ho sé, no soc mallorquí. Bueno, una de les notícies... No m'he recordat, no ho tinc apuntat, així que potser no ho tinc molt bé. Una de les notícies que deia que per què podria ser que els guiris se'n matessin tant era perquè no estan acostumats a viure en balcons. Jo no sé qui s'ha tret aquesta informació. De fet, vos llegiré el titular perquè crec que sí que el titular el tinc a algun lloc. Pues això no ho sabia. Però bueno, que ja tenim la... O sigui, els anglesos no tenen balcons a casa seva. No! O sea, O no estan acostumats a conviure en balcons. Deu això, no deuen estar acostumats a viure en balcons, perquè, a veure, tinc aquí... Sí, clar, tu al balcó surts a què? Jo què sé, si fa un bon temps a fer... Clar, sí. No sé, jo no fumo, però entenc que hi ha gent que va fumar. Sí. Mira, Però allí, com plou tot el puto dia, tio, no tens ganes de nada. tinc el titular. Hòstia, i a sobre... Hòstia, pensava era un random. Lloyd Millen, que era cònsul general del Regne Unit, crec que ja no ves, perquè després d'aquestes declaracions, los británicos no suelen vivir en pisos con balcón y quizá no están acostumbrados. Ah, Y cuando están acostumbrados se despeñan, suposo. hòstia, però... Perfecte. Sí, sí. T'has anat a Mallorca, Aleix? No. Pues te recomano, és una illa molt I a bonica. fer balcòning. I a fer sumar pisos a aquest contador, que eren tercers. Sí. Tio, però jo vaig anar a Mallorca, no vaig fer balcòning com a tal, però sí que vaig saltar de... Sí, però si no te fas mal... No compte. No compte. Clar, o sigui, he de passar pel cap, bueno, per urgències, Clar, no? Però clar, sí, No, però és que si no, clar, quina gràcia té si no te fas res. clar, Clar, que això, evidentment, són gent que s'ha fet mal. però també puc dir de quin pis has saltat, i jo també puc dir d'un desè, i he saltat d'un tercer. No, clar, però se veu. Ah, clar, les càmeres, no? No, hombre, i O, que... bueno, jo què sé. No, i que quan tu arribes al cap, has de dir... Claro, o sea, te pregunten de quin pis has saltat, perquè si has saltat un segon pis, vale, te pots haver trencat una cama, però si te trenques d'un cinquè, segur que te l'has trencat, vull dir, és per agilitzar. I també als hotels, bueno, sempre surten notícies, vull dir, Bueno, no pots fer sí, balcòning sí. i fer-te mal sense que surti una notícia. Però és que jo no entenc dels guiris, tio, perquè que jo sabia a Regne Unit que sabien allà restriccions d'alcohol, ni de beures, ni... No, és més a Alemanya, això del tema del beure. Claro, però és igual. Guiris venen de tot arreu. I sí, Sí, sí. que si belgues, que si de tot, també. Bueno, el bon temps, tio, incita també a xumar més, poder. Jo crec que és que Sí? ara som una d'aquestes. No, però no sé, Aleix, tu quan veus te poses a saltar bé balcons? O sigui, et soltem baix i deixes la feina sense claro. vigilància. Ara, quan vaig de vacances m'agrada estar tranquil i... Bé, clar, sí. Clar, no? Estos deuen anar... Notes el caloret, no? I dius, bueno, pues voy a acabar com una narda, no? Com els guiris. Bueno, ara que comença a fer calor, nois! Porta una birra. Bueno, i fins aquí el meu repàs de notícies d'aquesta setmana. Que bueno, parlant de beures. I ara porto una curiositat que he trobat, que, bueno, i també, pues, ja que estem a Boat,
pues, bueno, que tot i ser discoteca pues, també se ven beure, és el que hi ha a la nit, no? Que és el rècord de l'ampolla més gran del món. D'alcohol. L'ampolla d'alcohol. Sí, que tu quan diries que és? Així, estimat. Parlem de litros. De litros. És botella, és de vidre. Jo també participo o És sou botella de participants? vidre. Bueno, poder participar Vale. els dos. Què, 20 litres? 50? Més? 200 litros. Sí? 200 litros. No, s'ha aprovat, però 311 litros d'alcohol. És que pensa que és la més gran del món. De whisky, sí. I qui la carrega? Com serveixes? No, però és clar, és que pensa que a sobre... 300... Això te dura 2 nits aquí, Sí. Bueno, però és que... Clar, tu penses que un litro és un quilo. Clar. Comptant sol l'alcohol ja són 311 quilos, més el que deu de pesar el vidre. Clar. Sí. Allò s'ha de moure entre 4 persones. I el que ha d'aguantar Hòstia, el vidre ha d'aguantar el pes de Sí, l'aigua. no, però És supergruixut. això es veu que va fet com un ingeniero, saps? Ha fet la forma de la botella i tal perquè ho aguanti tot i es pugui mantenir, sí. Aquí aquesta botella no la volem. No, és Aquí botelles més senzilles. que a part, també mira, que la botella aquesta, és el que fa, en plan dalt, fa 1,5 metres d'alçada. Però és que... T'has de pujar amb una escala, tio, agafar un putxero, Sí. tio. Home, com a atracció, et fiques al mig de la pista. Si no, jo això no sé com se serveix. Bueno, o si no, com es diu, els catxarros aquells que fiquen la botella, que és com... Ai, El aquaservice. clar, tio. Sí, bueno, però allà te passes una mica i fots un desastre. No, l'aquaservice. El xufes a davant d'un aquaservice, d'això que Claro. pitges. No, però... Pues això, Hòstia. una marca d'un whisky escocès, això se'ls en va a l'olla, Bueno. això 2016. El Regne Unit, no? Sí, Sí. Però és que també m'ha fet gràcia perquè diu que fa 1,5 metres d'alçada, però fa 2 centímetres més que l'escocès promig. O sigui, que es veu que els escocesos són enanos. Jo no ho sabia, això tampoc, Doncs jo sabia lo dels peruans, però el dels escocesos. No, pues, t'ho juro, i ho he buscat i dic, en sèrio? I busco i dic, hòstia, pues són enanos, tio, les coses. Clar, quan te fiques Regne Unit no veus una alçada normal, però quan vas per regions, es veu que Hòstia, són però és- enanos. No sé, Quan és el promig, has dit Escòcia? 1,48. 48? És duríssim, això. És molt... Però, a veure, jo no conec molta gent que faci menys d'1,50 m, Conec potser altres persones. A veure, clar, també estem parlant d'una regió, bueno, saps, d'Escòcia, que a saber també la gent que deu de viure i la majoria de gent suposo que deu de ser gent gran, també. Vale, però igualment, 1,50 m és molt poc. No, t'ho juro, i em vaig cagar. I jo vaig dir, bueno... I, clar, aquí lo normal és veure 1,70 m, però... Sí, crec 75. que la mitja espanyola està a 72 de homes i 65 en No, dones. bé, home, jo crec que és més alt. Sí, jo crec que és una mica. Sí, Crec que és- 75 o 77. Jo faig 1,75 i tot més alt que jo. Bueno, Sí. clar, però jo crec que Jo faig també... 1,80 m, això que me'l vaig dir els meus amics. Bueno, però jo crec que això també deu de ser rotllo generacions, no? Deu d'anar anys. Potser sí. Perquè jo me passa, tio, que jo veig el que són del meu any, rotllo dels 90 i molts fins als 2000 I pocs. saps? Som gent alta. Però després pilles a xavals això, en plan, ara, que estan al final al 16-17 Són més petites. i els veig petits. Sí. Home, però pensa que en 15-17 encara... Amb 16-17, però ja has crescut bastant, Sí. creixeràs com a molt 3 centímetres més. A no ser que tinguis un creixement de NBA, Bueno, que ho dubto, perquè no és lo normal, una persona normal no creix tant. sí, no ho sé. A veure, és que jo també vaig créixer, jo a segon d'ESO feia 1,78, vull dir... Però tu... Sí, jo igual. Jo vaig créixer molt aviat i... Va, vaig- tu has fet l'estirón i ja Jo al està. col·le era el més alt, vaig anar a l'institut i em passaven tot. Que ara entenc lo del bàsquet també, no? Sí. Joder, jo saltava, tio. Jo Sí. saltava a l'inici saltar, del partit. saltar no té res a veure amb... No, però amb és l'altura. el salt inicial. El salt inicial. Ah, coño, vale. Vas començar Saltar de jo, tio. saltar jo, Hòstia. perquè era el més alt, tio. Si Vas vaig com- començar a jugar a bàsquet a 6 LOL! Sí, sí. I has anat Ja, 2 anys després ja estava jugant de base perquè era el més baixet de l'equip. Bueno, però també s'ha de dir que no ens donem per a res, cabró. No, però bueno, l'impàs aquest de passar per Però les sí, sí. posicions a mi em va anar de lujo. No vas aprendre... Vas aprendre... Ah, però Sí, això també dir, perquè sé que hi ha jugadors, per exemple, crec que era Anthony Davis, que va jugar de base, que quan va començar a jugar era base i ara és interior. I aquest pas el porten bé, però d'interior exterior és igual o... Bueno, a veure, era minibàsquet, tampoc Bueno, te ja, fiques sí, sí. a col·legiar i tal. Ja, però- ja. Bueno, jo soc dels que penso que tothom ha de saber fer de tot. Vull dir, per molt que juguis de base, algo de joc de peus has de tenir. Per molt que després Sí, no sí, fiquis clar. l'esquena, però... Bueno, però és que no sabeu, no us entereu de res de bàsquet. El base és el tradicionalment més baixet, el que organitza l'equip, i el pivot és tradicionalment més alt, és que està sota de l'aro. No? Bueno, tradicionalment és el més baixet, però no té per què I ser-ho. per això dic tradicionalment. No té per què ser-ho. Després tens a tios també enormes i són bases, Sí. però bueno. Tu. No. Bueno, ara ha canviat tot, no? Els pivots ara Ja, s'obren sí, i sí. tiren... Ara tiren tots, sí.
Sí, Odi etern al bàsquet modern. Exacte. Però bueno, Tinc- que te tallo que m'estic Sí, dient, perdó. perquè no se'm foten ara a parlar de bàsquet aquí, els fricardos. Parlaríem aquí hores i hores. Sí, per això ho dic. Que dic, jo aquí m'interessa més el tema del pimpling. He vingut aquí pel tema de pimplar i pel tema de la nit. Com cada dijous. Sí. Jo, mira, això de sortir dijous. Sí, literalment he sortit 2 dijous des que sí que practiques, perquè ho porto fatal. Sí. Jo crec que és acostumar-se, també. Però... Jo no me vull acostumar És a que... sortir a anar a treballar. Sí, però... Si no, què fas? Prefereixo sortir un cap de setmana i mira, despreocupar-me. Ja, però llavors sols un dia. Bueno, veure la de Jamma de cara en dissabte per a 3 hores de la nit i ja està. Clar, no és el mateix, tio, veure l'Aixi dijous, que te ficarà un xupito, dissabte te dirà... Tranquil, si us va acabar 3 hores, us ficaré bona cara. No, de fet a nosaltres ens pots ficar mà de cara. Sí, perquè ja ho sabem, també, saps? També ho entendrem i direm una mala nit. Ui, I avui. ja està. Sí. Sí. Però bueno, també tu que portes, bueno, això, has treballat a la nit, portes anys de festa també, tens ja una carrera ja Tots consolidada. els festa, exacte. Sí. Pues te porto una petita secció que es diu la alcolecció. Per exemple, si jo te dic birra, a tu pues, com la descriuries amb una paraula? Lo que transmet. Tardeo. Sí, bueno, sí, és un beure així. A veure, pot ser tot el dia la birra. A mi no me mires, o la secció. Home, bueno, però també pots participar també o No, a mi- opinar, Claro, cabrón. a veure, si me quedo estancat aquí. Birra, Claro, jo claro. potser diria codegues. Sí, birra, sí, tardeo, també. tardeo, sí, Sí. coses així. Relacionaríem el mateix. jo Més també. informal. Després, vi blanc. Un bon dinaret de restaurant. Ah, bueno. Restaurant. M'agrada, sí. Clar, és que això depèn de la persona, n'hi ha que se pilla una botella de vi, saps? Per vindre cap aquí després, també. Sí, No, però és però el meu però cas, normalment mai. aquesta gent que se pilla botelles de vi per venir cap aquí és vi marranero, que els ha costat Sí. 1,65 €. De fet, jo mai m'he pillat una taja a base de vi. O sigui, allò que dius, surto de Sí, festa, sí. pillem-nos la vi. Potser quan eren més petits, Jo potser amb sangria potser, encara, sí, dius, bueno. però, tio. I a més, el vi blanc, que per pimplar, fot una ressaca, si és dolent, fot una ressaca I és que a mi increïble. no m'agrada gaire el vi. No, a mi per anar a sopar o per anar a dinar, sí. Per acompanyar el menjar, Això- això, puta mare. Jo una Però- copeta me la faig. Si te'n fas unes quantes, mentre vas Sí, menjar... Una albarenya amb uns espaguetis carbonara entren de puta mare. Com si no un vi blanc i acabes dient, i com va la copa de Baileys? Tu aquí, vinga. No, però ara, si te dic ron, què te ve? Hòstia, me ve Brugal, però perquè aquí tot el mundo... Sí, però- Brugal, més que Barcelona. Bueno, els dijous tirem molt el cacique perquè una mica més barato. Ah, claro. Però sí, tirem el Brugal, que no Hòstia, sembla. no ho has dit mai. Home, bueno, a nivell de preus més o menys. ja. El tenim al mateix preu els dos, sí, per això ho dic, i ens surt més el Brugal. No, i així amb el ron no t'has passat una bona ressaca? Ron, vaig beure ron una època, bueno, imagino que tots fem el mateix, no? Comencem amb la merda del vodka, no? No, jo estic ara amb el vodka, a mi no m'agrada el Bueno, ron. clar, però depèn del vodka, perquè clar, no és el mateix el Nevep. Bueno, clar, No, és que... clar, jo que, ve- clar, comprem el vodka de 4 Bueno, i de pavos, fet- tio. Mira, me dius neve i jo te dic vòmita. No, sí. Jo ja quasi, no veig quasi cubates, principalment perquè no tinc diners. I segon perquè no sé, jo ara ja, en el moment on estic ara, no m'agrada pillar-me les tajes que potser m'he pillat bé l'any passat, o fa 2 anys. Bueno, però Ara, depèn. vinc aquí i dic, una cervesa d'aquestes cares que tens. Clar. A l'Ambra Roja, que pràcticament les tenen sol per mi. Sí, surt poquet. Si surt del quan vinc jo. Quina és la diferència de l'Alhambra Rosa? És Que no té- és més forta, és que no sé com explicar-ho. Té crec que 1 o 2 graus més i el gust és més sec. Ah. Sí, no és torrada, però... Sí. Del roig. Ah, no ho I a sabia. mi és el tipus de cervesa que m'agrada. Perdó, sí, continua. Next one, Patxaran. Hòstia, Patxaran. De Patxaran, ara, últimament, hòstia, Butanito, te diré. Butanito! Ui, això té història. Sí, no, bueno, no, història no. Home. Patxaran i taronjada. Ah, Vinga. clar, el cubateta, I sí, sí. butanero, sí, el butanito, dieu-li com vulgueu. Ara- De tant en tant me'n foto aquestos. Estàs allà a la barra? Sí, quan estic a la barra sempre és el mateix. És birreta, el patxaran i després ja el cubata. Ara, ja sabem- És l'impàs. Exacte. És per dir-li al Ah, fetge, bueno. col·lega, prepara't que avui hi ha jaleo. Ja sabem que toca demanar el pròxim cop, que és el que vinguem. Sí, Tu demanant, un eh? butanito, sí. Butanito. No, tio, jo crec. Sí, no, jo el provaré. Jo, demà, aquests números que vindrem, demà... Tenen molts números que Fa vindrem. un parell d'anys, tio, vam anar a l'Aragó, i a l'Aragó sabeu que allò està molt de moda. Sí. I tothom bevia això i em deia, me cago en Déu, nosaltres també. Jo, tio, mira, jo quan he fet de cambrer a la Vall d'Aran,
em demanen molt ron limón, tio. No sé si aquí te'n demanen. Només aquí el ron va amb cola. Sí. Ja, però... Algun, sí. És que jo t'ho juro, que em va vindre primer, em va dir ron limón i jo dic, serà un ron cola o un No, pues, ginebra limonada. jo n'he begut, jo he begut més jo també, jo vaig provar. No, jo n'he begut més ron limón que no ron cola. Perquè quan vaig començar a beure, quan tenia 18 anys, mon cosí me'n va donar i em diu, toma, això és ron amb llimonada. I dic, m'havia escoltat, i a mi m'agrada més, tot i que no m'agrada el ron. Jo és que, jo no sé si no ho esperava, jo ho dic, jo ho vaig provar i està millor del que et penses. A veure, bueno, sí, clar, al final tu pots mesclar... Sí, Sí. tot amb tot, però... M'he fet un xupito de tequila amb Jagger i... Bueno, jo crec que això Ja, ja... aquí encara es porta el TGV. Fu, no, jo n'he begut un mai. El TGV con lima o el TGV con Blue Tropic, que t'estàs mitjana per fer un cubata, Sí. i has de fer 40 botelles, totes amb difusor, Bof. però sí. Per treure el difusor. Jo sap, per demanar un TGV li diria, jo què sé, si el fiqueu a 7 i mig al cubat li diré, dóna'm 10 o 13, tio, dic. Només per... Sí, sols per la Per putada, tio, d'estar aquí un quart d'hora amb les botelles, macho. Bueno, Aleix, que hi haurà gent que no ho sap, què és un TGV. Hòstia, tequila, ginebra i vodka. Ja està. És que ja fa ressaca, sol d'escoltar fa ressaca. Exacte. Jo crec que... Clar, jo ho he fet en xupito, tio, però amb cubata no he tingut mai collons de fer-ho, Jo un cop. Jo no... Jo sí, tio, a Pachito, a Salou, Todo... amb kiwi. Vinga, Amb kiwi. i que entri. TGV con kiwi. Mama. Sí. Madreta, pots imaginar com estem el dia següent. Sí. Sí, fatal. Va fer terra, però... No, Quan ets jove... Sí, tot igual. Sí. Això del tema de zumitos i tot això, jo amb lima, el que més he ficat. Amb kiwi he provat algo, però... Jo, no tant. amb granadina. No, És no. increïble. Toquet dolcet allí És al final. increïble. Te fot una hòstia. Va, Va, si te dic ginebra... Pues és el que de cara, tio. Sí? Una assistència, tio, pivot. Ginebra. Sí. Jo és que ho relaciono molt amb Sant Joan. Perquè fem... No, que... A Menorca, segur que es fa Sant Joan, que és un... És una festa. Pues ahí se veu gin amb llimonada, el gin xorique, que és espectacular, és el millor gin de la història. No Pues sabia. jo ho porto d'aquí, perquè gin xorique amb llimonada és... Si ho fas bé, a més, la tècnica és una beguda que no és gin amb llimonada, és gin, llimonada sense, li fots la llimonada... El fumo de limón. Sí, no, Ah, bueno, hi ha gent que li fa, amb una mica de les dos. Que li treguis una mica el gas i li fots sucre moreno. I ho mescles i és espectacular, però clar. Clar, però si és còctel ja que s'ha de demanar... O Fots una botella, no, bueno, tens garrafes de 5 litros preparades a Sant Joan i vas... No, de veritat, és una cosa que es veu molt més del que penseu. Bueno, i- porta el sucre, deu ser una mica més Sí, dolcet... i la entra... sí, Claro, Sant Joan, que és a finals de juny, que ja fa cada... és que... És com un mojito, tu el mojito Sí, perquè sí, t'entra també, sí. entre la llima, l'acidesa de la llima i el és dolç per del ahí. sucre, Sí. te'n fotries 40, ara Sí. fotem 40, a veure com acabes. Fatal. I més amb el ron blanc, que el ron blanc del pello suelto... De fet, nosaltres, quan érem joves, Bueno. no, ens carregàvem a saco els cubates i després agafàvem una llima i l'exprimíem. I això rebaixava un munt Clar. el gust alcohol i tu t'estaves fotent igualment l'alcohol. Bueno, pues ja sabem què hem de fer demà. No ho havia pensat mai, tio. Però llima, Llima, sí, un sí, verde... Sí. Clar, però no de botella, no fumo de botella, No, lima agafes normal. una llima, tio, i l'exprimeixes, ja veuràs. Hòstia. Carrega't el cubat tal com vulguis, que si tu agafes una llima i l'exprimeixes, el gust alcohol el rebaixaràs moltíssim. El Jagger. Què diries del Jagger? Jagger Bomb. Sí, els dies que estic animat m'enxufo un d'aquestos i a volar. Però és que el Jagger Bomba a sobre és instantani. Jo ho he provat poc, però és que te'n fots un i dius, bof, que ho notes al cap. Sí. És potentillo, A més amb el Red Bull, que ja de per si ja és una bona bomba. No, sí, és terrible. Jo crec que tot amb Red Bull, més o menys. Sí. No sé si és per tema cafeïna o coses així, però... Podria ser perfectament, sí. I això, tot el que fiques Red Bull acaba sent una bomba. Després, anís. És del mono. Mític. Sí, però... És bueno, molt mític. a veure, jo per exemple... No n'he begut mai, d'anís. Mai? No. Jo soc Un xorret a la Macedònia. Jo soc l'anís de servirlo, me venia d'avui. És que fa bastant asquete. Mira, Sí, no és una beguda... i això jo un xupito em vaig fer. No, I vaig dir... No. Per això m'he fotut tequila o alguna cosa. Hòstia, una bona bomba, el tequila també. Ja. M'encanta. Jo Després, solo faig xupitos de tequila, no? bueno, va, ja que estem, tequila.
tequifresi. Què? Més que Com? més tequifresi, no tequila. Què és això? Ara el que es porta és el tequila rosa aquest de maduixa, tio. Calla. Xupa-xups. Jo crec que un dia me'n vas donar un i vaig dir... O sigui, és veritat que entra fàcil, perquè és això, és gustet dolç, és... Ara, fot unes hòsties. Però està bo, allò, tio. Sí. Jo no ho he Sí, provat. està bo i no carrega massa, perquè la graduació és bastant menor. Clar, però si el 112 tequila de Jagger, pobre tio, no arribem ni a les 3. Bueno, te pasaré lo que Per va això, passar. Marxaries. exacte. Mig de tequi i fresi, nois. avall. Sí, joder. Mira, i cassis? No en gastem, tio, aquí. Hauríeu. No Jo, en Però tu no has gastem. gastat? No, No. més que cassis licor d'arròs, algun, No. però cassis no. no tens cap paraula associada. O cap historieta, com el cassis. No, és que ni jo ni els col·legues, No? no és allò que... No. Clar, és que el cassis també és més de poble. També És que més- jo quan me van portar una garrafa de 2 litros, Ja, és feto. però igual. o sea, de que plàstic Sí. chungo, De garrafa d'aigua Berry. No, ni eso, no tenia ni Agua marca. Hacendado. No tenia ni marca. És aigua Hacendado. Era blanc d'aquest semitransparent, terrible, però boníssim. Fatal. Després seria vodka. Vodka Never, tío, clarísimo. Vodka. Sí, vodka de potadilla, ¿no? Con lo que empezamos todos, el Never. Durísimo. El barato del mercat. Sí, sí. Jo algun dia agafaré un altre cop la botella de neve i diré, mira... O sigui, perquè vull tornar a saborejar, o sigui, a saber el que me fotia Que amb has 16 anys. has millorat de Amb 18 anys. A lo que em Amb fotia amb 18 18 anys. 18, important. Amb 18, 18. sí, amb 18. O sigui, vull tornar a saber-lo, perquè dic, clar, és que segur que també te passava que tu foties, que si no tenies gel, tu foties igual. Nosaltres ens compràvem la botella aquesta, una mescla, i ens la partíem entre dos. Clar. És una animalada, és una animalada. I això, tires una mica de botella de plàstic Exacte, que de queda de fort, el que us deia, tio. Llim al canto i cap a dintre, Vale, chavales. No, jo això, jo Hemos dic, venido a jugar. tornaré a pillar una de neve i diré, a saber com està jo. Que segur que no, que me veuré ni mig cubata, segur, però ho he de tornar a provar. Seguim amb vermut. Vermut, hòstia, un vermutet bo, tio. Vermutet platgeta. Bueno, M'agrada. sí, estiuet, sí. Sí. Home, però també en vermut hi ha molta penya que n'ha pillat... Vermut, patatetes... Hòstia, per pillar una fada de vermut, tio... Bueno, n'hi hagués fot en que era vermut amb taronjada? No, jo vermut sol. Bueno, vaya animalada. Fas 2 o 3. La rodanxa de taronjada a dintre, exacte. Bo. Però mentre vas menjant, veus el que et dic? Sí. O sigui, te pots pillar una fava de vermut o a vi blanc, però hòstia, acompanyeu-ho menjant, tio. Sí. No te pilles No siguis una tan fava- descarat. No te pilles una Sí, fava de vi sí. blanc o de... És bastant de cunyau, la veritat, Clar, sí, tio. queda bastant cunyau, tio, això. Després seria sangria. Jo que ho tinc fàcil. Tu sí. Jo. Bueno, Sí. jo és que amb sangria tinc Mallorca, tio. Ah, Però perquè té una història. El Marc Sivera, bueno, saps qui és? Vam anar a Mallorca i... un dels personatges... Sí, bueno, un amic nostre. Vam anar a Mallorca, amb el de vacances, i vam fer la del guiri, que és demanar calamars, braves i sangria. I bueno, pues el tio a la que fem el brindis se li va córrer la copa al mig de la taula i dic, bueno, i tinc que recórrer, perquè a sobre vam gravar el vídeo que el tio deia, gravem vídeo, i anava una mica torrat i em va fer gràcia. Saps? I sí, a mi sangria me recorda. Hòstia, sí que tinc una història de sangria, tio. Bueno, Segon de batxillerat, ja havia comprat els 18. vale. A punt de fer la sele. A punt de fer la sele. De fet... El dia abans, mentre estava fent l'examen... No. Potser era el... Postorles. Crec que vam fer un sopar d'orles allò quan acabes i ens va molar tant, ens va sortir tot tan bé que el vam voler repetir al cap de 2 o 3 setmanes. I el wok, mític wok de Lleida. Sí, que crec que ja no... Pues me havia enxufat, tio, una puta sangria de gerra, tio, una gerra a Sant Hilari. Bo. Tot el wok allí. Hòstia. Hòstia. Recordo que me quedava, tio, un culet i notava aquí un fred i un dolor, tio, al col. Oh my god. Clar. Una merda vaig pillar aquell dia. Buh! Normal. Perquè a part de la No ho sangria feu a aquesta- casa, això, sisplau, no ho feu a casa. Bueno, o si ho feu... O si ho feu, feu a vigileu, casa, que clar, teniu allà clar, al costat, clar. I amb responsabilitat, veure en Jo responsabilitat. sempre és el que dic, jo si m'he de fotre algun dia alguna droga dura, jo faré a casa. Jo no faig aquestes coses. Bueno, però, tio... Jo soc qui te vigila. No me diguis que no tens curiositat, tio. No, però sempre que existeix algo de perill, millor tenir-ho. Sí, Claro, és veritat. millor estar a prop de casa, joder. Jo què sé, jo tinc curiositat... A veure, coca no, perquè no me crida ja tampoc i... Trobo que és ni fas una mica incòmodo, no ho sé. No me n'he fotut. Jo és que el nas, tio, odio que em toquin el nas Ja, com ja, per ja. ficar-hi coses a dintre. Per això, però jo què sé, tio, provar LSD o una cosa així,
sí, Jo tinc curiositat per saber el que és. Però clar, jo aquests que ho fan de festa ja crec que és una mica nazi, Bueno, no? Però a casa jo crec Tinc un amic que ho té claríssim. A la que sigui padrí ja ho hhagi fet tot en aquesta vida i li quedin 2 telediaris, ho provarà tot. Bueno, Bueno, però provarà és tot. d'altra manera també, sí, Ho provarà sí. tot, quan ja no tens res a perdre. Sí, desde luego, sí, sí. Però I- no. te'n queda alguna? Me quede una, que és Aigua de València. Hòstia. Oh, sí, sí. N'he begut d'aigua de València, a veure si ve el joc. Tots en ser novatos. Jo, Aigua de València, crec que a un cumple de 18, no és broma, a un cumple de 18 algú va posar un tirador de cervesa, una olla de sangria i una olla d'Aigua de València. I com ningú feia ni puto cas d'Aigua de València vaig dir, a veure què tal. Crec que m'hi veure mitja olla jo sol. Sí, jo també crec que va ser Salou, també. És que s'ha d'algú. Fer còctels ahí, amb palanganes, tio, exacte. Sí, sí, Fais amb una garrafes, palangana, sí. tio. I això, jo va ser novatades, l'únic. Que també va ser la sangria. Sí, és que novatades. Ja no pot faltar amb les Sí, novatades. tots hem set novatos aquí. Ja, ja sé. Ara, també s'ha de dir, jo novatades... A veure, no he tingut la sort, o mala sort, de fer-les, o sigui, de fer-les... D'urbanitzar-les. Però jo crec que tu passes millor patint-les que fent-les. Des luego, des Sí? luego. Tu has fet les dues? Has estat als dos llocs? He estat als 2 llocs, sí. Nosaltres que I just- evidentment tu passes molt millor sent novato que no quan estàs. De fet, vaig marxar a la meitat de no sé, quan estava ja a tercer, crec que era. A tercer fèiem les novatades, al fer primer. A la meitat me'n vaig anar cap a casa, no. Nosaltres que ens va pillar, en teoria finals de segon, i ens va pillar el Covid. Oh. Una putada absoluta. Passes que coses, no? També. Sí. Però bueno, Bueno, aquí no podem fer res. ja recta final del podcast, no? Però bueno, sí. Ara ve la part que a mi m'encanta, però no sé per què als convidats no. I és el... tu, primer de tot, ets, com es diu, ets creient amb l'horòscop i tot això? Uf, no. No, no? Bueno, Millor. sí, perquè jo en aquesta secció, bueno, dic secció per dir d'una manera, li dic l'horoscopó. Sí, té el mateix horòscop que jo idea de l'horòscop. O sigui, res. Vale? Vamos. I sempre porto pues, alguna parella relacionada amb l'horòscop. Per exemple, aquesta setmana he portat quin producte del Mercadona ets segons el teu signe de l'horòscop. Mare Déu. Doncs jo sóc Géminis. Tu ets Géminis. Géminis ets las toallitas lavadora bosque verde acción 2 en 1. Hòstia, no sóc ni menjar, tio. Són unes toallites 2 en 1. No sóc ni menjar, Perquè ets un 2 en 1, tio, clar. Toallites 2 en 1. Ets el Géminis. Clar, tu ets Espera, és un Géminis. humus, tio. No, no. Que són Però és que- paquitos de pastanaga, algo, tío. Però tu diràs, per què ets unes toallites? Pues perquè el Géminis dona solucions de merda a problemes de merda. Són remedios d'abuela i consells pues, que ningú et demana. Jo sóc... Per exemple, sí. Igual que les tovalloletes, que l'únic que fas és campar la merda, no arregles els problemes. Que ho he acertat? Sí, massa bon conseller no sóc. Per enganyar-ho. Podria ser una toallita d'estes. Però bueno, també són útils. Joder, no sé... A veure, Té les seves coses. jo les toallites 2 en 1 aquestes que dius tu, no sé exactament a quin model, però per netejar els sabates quan tornes de No, festa. són de roba, són 2 en 1 de roba. Són talletes... No, les sabates no són roba. Ui, Com que sabates no són les roba? sabates no són accessoris. No, merda. Hi ha ropa, zapatos i accessoris. Però no trobaràs toallites per accessorios, Pau. Mm, Bueno, Agueix, què tal t'ho has passat? Bé, em feia bastanta por per enganyar-nos. Però bé, ha estat molestes. Vinga, no, tampoc veníem a xitxar una mica, però no volem... Ha estat divertit. I m'ho he entretingut, tio, que les proves de sort aquí se fan llarguetes, de veritat. No, no era això, i nosaltres diem que sé que el Joel te va dir que ho passaràs fatal, no sé, no, que no. No som ni tan serios ni tampoc som tan animals. No, ha estat bé. La veritat és que Per ha això estat ho bé. dic. Sobretot tampoc volem que ens feteu d'entrada. Claro, home. Home, jo crec que l'hauríem d'haver liat bastant. En comptes de t-shirt residents, client residents. Escolta, Això també estaria guapo. això he pogut comprar el carnet 2 anys i encara porto els 2 dintre de la cartera. No, està bé. Que hi ha carnets, hi ha entrades, hi ha la hòstia de boa, us recomanem venir a tope. Jo personalment, almenys. Viure l'arte alternativa, chavales. Genio de màrqueting, no puc dir res No, més. no, sí. Si tens alguna cosa a promocionar o alguna cosa a dir, també ho pots liar, tranquil·lament. No, aquí venim festa avui, si us ho voleu passar bé, ja ho sabeu. I sortir dels tòpics i de totes les discoteques més o menys que totes són iguals. Digues-ho, dinams. Feu cap aquí, home, feu cap aquí. Més és molt vinent perquè vas a dins, surts un rato, has 2 birres i després vens cap aquí. Us recomanem
és el que portem fent els últims 4 anys, sí, no pararem ara. Moltes gràcies a tots per escoltar-nos o veure'ns o el que hàgiu trobat. I fins la setmana que ve.